A baix era el cine i a dalt hi havia cafè. Cafè. I llavors aquí els diumenges hi posaven els programes. Sí. Hi havien... Com sortien de missa ja veníem a veure el programa. Veure el... Apte i no apte, que deien. Sí, podíem veure o no es podíem veure. Sí. Us colava o no us colava a vosaltres? No, no, perquè no es deixaven entrar. El rector no, no volia, eh? Ui, mossens. Deia que no... I, no podíem... I de vegades hi havia la dona del metge, de vegades posava aquí... La senyora Ana. Això, la senyora Anna. Però ella les veia, oi? Ella les veia, oi? Un dia no sé què que havien fet. Ella podia veure-ho perquè tenia cultura. El que el viento se llevó era un 3 o un 4. I ella... Ah, no hi aneu a veure aquelles pel·lícules. I ella feia un any que l'havia vist a Barcelona. Veus, és allò el que ha canviat de Sant Joan. Ja vam haver de tancar. Clar, ja va acabar. Perquè no hi havia gent. No venia la gent, ja, al final. Que amb la gent en la fresca, també ja tothom està mirant la tele i la gent surt que ets i ve. Clar, perquè ja no hem pogut trobar, també, no? Els amics i tot. Sí, sí, sí. En acabat vam fer el casal. En acabat vam fer el casal. Primer ja només hi havia això. Sí.